Benvingudes i benvinguts en un nou capítol del Gent de Plaça que us oferim des de la revista Castells. Barcelona disposa actualment de 8 colles castelleres. Una d'elles són els Castellers de la Sagrada Família, fundats l'any 2002, en una zona eclipsada per l'atracció cap al temple expiatori d'Antoni Gaudí. En l'entrevista d'avui conversem amb Anna Jiménez, cap de colla que aquesta temporada s'ha estrenat en el càrrec. Tot i l'aturada forçada per la pandèmia de la Covid-19, Jiménez va tenir l'oportunitat de debutar a les places en 2 actuacions entre febrer i març. Més enllà de comentar la vessant més tècnica, ens fixem també en com s'ha organitzat la formació en l'àmbit social per subsistir aquesta situació i quin camí plantegen de cara a la represa. Finalment, analitzem quins avantatges i inconvenients té el fet de tenir una colla situada en una zona turística de la ciutat. El Gent de Plaça d'avui amb Anna Jiménez, cap de colla dels Castellers de la Sagrada Família. Anna, benvinguda al Gent de Plaça de la revista Castells. Moltes gràcies. En primer lloc, com entres a formar part dels Castellers de la Sagrada Família? Bé, doncs jo vaig entrar fa bastants anys, era l'any 2006, i des de ben petita que tenia moltes ganes de fer castells, però bueno, per situacions familiars i de més no havia participat, així que bé, a l'institut em vaig enterar que hi havia una persona que formava part dels Castellers de la Sagrada Família i res, tot va ser començar a anar a un assaig i enganxar-me, i des de llavors doncs que no he pogut parar. Et va costar postular-te com a cap de colla, tenint en compte que enguany t'has estrenat en el càrrec? Home, la veritat que era conscient de la responsabilitat que suposava ser cap de colla. No és una decisió fàcil, la de fer aquest pas endavant, però bueno, de seguida que vaig començar a muntar l'equip i vaig veure recolzament per diverses persones, doncs la veritat que m'hi vaig llançar i bastant orgullosa d'haver pres aquesta decisió. Una temporada on vosaltres sí que vau poder debutar a la plaça, vau fer 2 actuacions, Santa Eulàlia i també una trobada de moixarangues el mes de març abans que es tanqués l'activitat castellera a causa de l'esclat de la pandèmia. Vau aconseguir castells de 7. De quina manera et plantejaves el teu primer any com a cap de colla? La veritat que era un primer any que buscava consolidar sobretot els castells de 7 i mig, poder-los fer amb solvència, tornar a poder fer aquest 3 per sota de manera habitual, recuperar la torre i recuperar els castells de 8, no? Bueno, era un any i per les petites, bueno, les 2 actuacions primeres que vam tenir semblava que els objectius que anàvem treballant anaven a sortir potser inclús més ràpid del que esperàvem. Però bueno, era un primer any sobretot de consolidació per fer un segon, podem consolidar un pas més amunt i podem arribar als castells de 8 de manera solvent. L'objectiu dels Castellers de la Sagrada Família sempre ha estat consolidar el que són els castells de 7 i mirar també de portar en algun moment a plaça, sobretot a final de temporada, els que són el 4 de 8 i fins i tot el 3 de 8? Bueno, sovint ha estat aquest, també ha estat a consolidar torres i quan ens ha fallat el 3 per sota també ha estat un objectiu molt present, ja que és un castell que ens caracteritza bastant. Però clar, costa d'entendre, o sigui, fer un pas més endavant i poder arribar a fer castells de 8 sense tenir consolidat aquest pas previ, no? Hi ha suficient massa social en el que és el barri per poder aspirar més enllà? Bé, el barri, en quant a tradició castellera i tal, és cert que ha estat un barri complicat des dels principis de la colla. És un barri, al final també molt turista i amb un nivell de població també bastant gran. Però és veritat que al pas dels anys això estava canviant, que hem fet molt teixit social i molt teixit de barri per intentar canviar això i intentar fer-nos veure dins del barri, i és veritat que començava a donar resultats i començàvem a tenir un gruix de la colla ja que començava a ser gent del barri i això motivava i també feia que els assajos poguessin estar una mica més plens, no? Però sí que és cert que Sagrada Família és una colla en la qual participa gent de tota Barcelona.
Barcelona és una ciutat que té molts serveis pel que fa a la cultura i pel que fa a castells hi ha molta oferta. Comptant amb vosaltres, ara mateix hi ha 8 colles a la ciutat de Barcelona. Com és aquesta convivència? També fins i tot a l'hora de muntar diades, feu molts intercanvis entre vosaltres. De quina manera us relacioneu? Clar, això, com bé comentes, no? En certa manera ens ajuda perquè ens facilita tenir més actuacions properes a casa que al final són les que mouen més gent o és més fàcil moure la gent. Però intentem, els valors de Sagrada Família sempre han intentat ser el companyerisme, llavors intentem mantenir sempre bona relació amb aquestes colles, intentar intercanviar actuacions i intentar ajudar-nos sempre que puguem. Al vostre barri teniu 2 actuacions molt destacades. Una és la Festa Major de la Sagrada Família, que se celebra entre finals d'abril, principis de maig, i també teniu la vostra diada, que és el mes d'octubre. A banda també feu alguna més als voltants del Temple de la Sagrada Família. Us agrada també actuar en aquest marc? Perquè és una actuació que segurament atrau molts turistes. Clar, nosaltres... Clar, evidentment, la Sagrada Família per nosaltres és la nostra insígnia, ens agrada molt actuar en aquesta plaça. És veritat que el nivell de turistes és molt elevat, però sí que és veritat que aquests últims anys també comencem a rebre visites de gent que ja li motiva el món casteller i ja no només destaquen aquests turistes, sinó aquest altre tipus de públic, que això també ens enorgulleix molt com a colla. Però la veritat que els turistes tampoc ens molesten massa i que també és molt agraït quan fas una aleta sentir tota aquesta gent aplaudint i hi ha aquesta alegria i aquesta sorpresa. I és una manera també de portar els castells més enllà de Catalunya, i fer conèixer aquesta cultura catalana. Una plaça que també fa uns quants anys va veure un castell de nou i que suposo que també això devia atraure molt el públic que hi havia allí, que segurament sentia aplaudiments, veia allò tan gran que potser d'alguna manera va captar moltes fotografies, molts aplaudiments. D'alguna manera també això us va enfortir també en el que és el dia a dia de la colla, poder gaudir de l'espectacle. De fet, pel nostre aniversari a vegades també ens agrada portar colles que siguin més grans que nosaltres i poder gaudir també de castells més grans dins d'aquesta plaça. I sí que és veritat que això a vegades també pot atraure a cert públic, cert tipologia de públic. I la Diada de la Mercè de colles locals, fins i tot també la Diada de Santa Eulàlia, on actueu totes les colles de Barcelona, en els últims anys també s'ha reformulat. Ho valoreu positivament? Nosaltres ho valorem positivament, malgrat com tot, té les seves parts més bones o parts més negatives, però la veritat que ho valorem positivament perquè ja parlem amb les colles que tenim al voltant per si en algun moment els cal la nostra ajuda o a nosaltres ens cal la seva. Llavors, dins d'aquest marc d'acompanyisme i respecte els uns entre els altres, pensem que és una bona metodologia, més que res també pel que has comentat tu, Són 8 colles i fer-ho d'aquesta manera agilitza una mica la diada i fa que altres aspectes com pot ser el cansament o els nervis no ens juguin males passades. Ens trobem en temps de pandèmia de Covid-19, l'activitat castellera està aturada. Com heu gestionat des de la tècnica i la Junta tota aquesta situació, tenint en compte però que vosaltres sí que heu pogut actuar aquest 2020? Bé, és veritat que les primeres actuacions, nosaltres ens ha anat molt bé tenir-les perquè en certa manera ens han donat una mica de gas, i dins del que cap no hem estat tant de temps com si no haguéssim tingut aquestes diades sense fer castells, I jo crec que això és una cosa que ens repercuteix positivament, ja que la gent es queda amb aquesta sensació de les últimes diades. Per altra banda, durant aquest confinament, la Junta i la tècnica hem intentat treballar bastant mà a mà a l'hora de gestionar activitats per fer dins de la colla per mantenir per mantenir viu aquest esperit de colla. Hem intentat fer diferents activitats de caire social, de caire més tècnic, malgrat és complicat, però hem intentat mantenir-ho. Des de tècnica vam fer la creació d'un escape room, per exemple, virtual, on hi havia diferents proves tècniques castelleres, on les persones anaven assolint. Llavors vam mantenir el calendari que teníem previst i el dia que teníem actuacions, si la gent havia fet els assajos que tocaven, el dia de l'actuació tenien una sèrie de pistes, podien portar els castells a plaça. Vam intentar mantenir una mica aquesta dinàmica d'assaig-actuació virtualment, que va durar fins a les vacances d'estiu.
I la Junta, doncs, paral·lelament, no, també ha anat amb diferents comissions fent activitats, ja sigui a nivell de qüestionaris online, competicions online, trobades. Per al nostre aniversari vam fer un passe de vídeos on vam estar tota la colla i vam poder veure aquest vídeo del 18è aniversari, era l'any que ens fèiem majors d'edat, no? I vam poder veure aquest vídeo tota la colla junts, comentar-lo. I bé, la diversitat d'activitats que hi ha hagut és bastanta. I res, continuem formulant la manera de tirar endavant i seguim aquesta activitat castellera malgrat la situació és complicada. En alguns moments d'aquest 2020, des del Proficat, fins i tot la coordinadora, s'ha plantejat la possibilitat d'assajar en grups reduïts o també començar a treballar amb la canalla en el moment que la situació estigués una mica estabilitzada, com hi va haver moments, sobretot al llarg de l'estiu, que es pensava que la pandèmia anava a la baixa. En algun moment, els castellers de la Sagrada Família s'han plantejat començar a treballar amb la canalla o fer assajos allò amb 20 persones? Sí que ens havíem plantejat començar a fer activitats amb la canalla perquè al final trobem que és una de les parts més repercutides d'aquesta pandèmia, pel simple fet que els nens creixen i canvien la seva manera de fer-se. Però la veritat que l'opció de començar a assajar pels grups reduïts des de bon principi estava descartada perquè ens costava entendre la colla ens costava entendre la colla per grups i no com un tot, no? Llavors, des de bon principi estava així, no sabem com continuarà, no sabem com avançarà tot això. A mesura que vagi avançant s'aniran prenent decisions, cap decisió és rígida mai, i llavors anirem valorant segons la situació. Però és veritat que a l'estiu, quan es va plantejar això, la nostra posició en aquell moment era la de que tornaríem a assajar quan poguéssim assajar un gruix de gent bastant gran. I com serà la represa? És una bona pregunta, no? Potser és la pregunta clau, no? Com serà la represa? En el vostre cas, Disculpa? En el vostre cas, els castellers de la Sagrada Família. Sí. Pensem que serà complicada. Al final ens afecta, no? Estar tant de temps sense assajar, el que dèiem, no? La canalla es fa gran, la gent també agafa uns altres hàbits diferents, però ho intentem mirar amb molta esperança. Som conscients que la gent sabrà pel que hem passat, no? I llavors intentarem treballar des del punt en el que arribem, no? És veritat que haurem de baixar algun nivell, segurament, però esperem que la gent continuï tenint ganes, que tornem tots amb moltes ganes i poder recuperar el nivell que teníem el més aviat possible. Creieu que algunes colles corren el risc de desaparèixer? Doncs és una pregunta també molt compromesa, no? Pensem en el punt en el que estem ara, que no és el cas de la nostra colla. Altres colles pot passar, clar, no ho sé, potser en les colles més petites és les que hi ha més risc de que això succeeixi, potser no. És una pregunta molt complicada. Jo et puc parlar de la nostra i jo crec que en el cas de la nostra no ens trobem en aquesta situació de moment. I a Barcelona, com dèiem al principi de l'entrevista, ara mateix hi ha 8 colles. Penseu que quan arribi la represa es mantindran aquestes 8 colles? Has dit tu que la teva sí? Jo crec que sí. Al món casteller, més enllà de fer castells, que és el motiu principal, també hi ha un sentiment de grup, un sentiment de familiaritat. Llavors pensem que això continua latent, malgrat no puguem assajar. Llavors jo crec que la resta de colles continuaran, a més, com es veu per xarxes socials i de més, continuen actives i continuen oferint activitats i pensem que continuaran endavant. I esperem, ojalà que sí. Se'ns acaba el temps. Anna Jiménez, cap de colla dels Castellers de la Sagrada Família, moltíssimes gràcies per haver acceptat la invitació de l'espai Gent de Plaça de la revista de Castells. Esperem que ben aviat ens puguem retrobar a plaça i als assajos al local. I des d'aquí una abraçada ben forta. Moltes gràcies. Una abraçada per vosaltres també.